Sí? Sí, és habitual perquè la gent s'acostuma a tirar coses pel carrer, com per exemple els xicles, els plàstics, residus, no? I com hi ha paperers pel carrer, jo crec que és un bon acte de tirar-los a la basura i que si no ho fas, comporta conseqüències. Realment en pot tenir un molt gran, encara que ho veiem petit, perquè aquesta brossa que alguna persona no ha volgut anar a deixar-lo a una simple paperera terminarà en una claveguera i què passarà amb aquesta brossa? S'encallarà i no deixarà entrar l'aigua i ja no seria un petit problema, sinó seria un de gran. Cadascú es preocupa dels seus residus pel carrer, que tot el que tira per la terra. La gent no haurà d'anar pel carrer vigilant el que trepitja, que si un xiclet, que si una xinxeta, que si una pera de plàtan. Les nostres propostes seria anar a la Girona, que hi ha botigues especialitzades, que no és tot de plàstic ni res, és més de vidre, on a dintre hi ha llegums, cereals i tota mena de menjar. Allà és molt més econòmic i no consumeixes tant, o sigui, allà agafes una pala i amb un pot de vidre agafes la mena de menjar que vulguis. I ens agradaria que tots anéssiu a comprar.